dia a tothom, com estem? Espero que bé. Som en Tint del Servei Municipal d'Esports de l'Ajuntament de Mo i avui havia pensat fer una classe de gerontogimnàstia dirigida més cap a la gent gran, la qual ens farà falta només que una cadira. És una classe sobretot de mobilitat articular i de seguir moure-nos tots, que és el que realment necessitam, per estar bé. Anem a començar amb l'escalfament, com fem sempre. Posem els braços davant, inspirem i obrim ben oberts, exhalam i tancam. Inspirant pel nas, exhalant per la boca i cada vegada que mullem l'aire intentant l'ombligu cap a la columna apretant, cap endins. I 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Anem a alçar genolls, alçam el més amunt que cadascú pugui i anem alternant un en l'altre. 2, 3, 4, ben amunt, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Anem a activar la musculatura flexora i extensora de dits, braços en creu, obrim i tancam amb força els dits de les mans i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, braços d'alt i seguim igual, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, en creu una altra vegada, no aturar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, i els darrer baix, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Anem a fer rotacions, braços cap endavant, amples, rotacions de braços amples, que els braços passin quasi de vora de les orelles. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, i cap endarrere, sentit contrari, 1, 2, 3, ben amunt els braços, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, equipo. Anem a girar cap, anem a inspirar sempre pel nas i quan mullem l'aire per la boca duent l'ombligu cap endintre, apretant aquí la zona del periné, girant el cap exhalant cap a un costat, inspirant a mig i tornem a exhalar per la boca cap a l'altra banda, l'altre costat. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i darrer i 10. I ara passarem ja a la part principal de la sessió i, com he dit abans, ara sí que farem una cadira. És una cadira normal d'aquestes que hi ha per casa, sense braços. Vinga, equipo, som-hi. Anem a seguir per feina. Com us havia dit abans, hem de menester una cadira d'aquestes normaletes que hi ha per casa, sense braços, i jo us explicaré els exercicis que hem de fer
El que sí és important és que no ens hem de recolzar, no hem de posar les esquenes respaldes, sinó que ens hem de seure endavant i que les isquions han de notar que estan bé damunt el canto de la cadira. Val? Exercicis fàcils. Per començar, alçam una cama i baixam i anem alternant. 1, 2, 3, cama amunt, el màxim que cadascú pugui, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Val. Coses també importants. Hem d'intentar treballar, hem d'intentar fer feina amb l'esquena recta, com si ens tiréssim de la corneta amb un fil. Hem d'intentar que les orelles estiguin ben allunyades de les espaldes. Braços en creu. I farem igual, alçam una cama, és un isomètric, i aguantam així fins a 10 segons. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I fem els canvis sense baixar braços, alçam l'altra cama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I tornem a repetir. Alçam la primera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I darrere l'altra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale. Seguim amb un altre. El que farem ara és un balanceig per fer oblics, però anem sempre cap al mateix costat i el braç de l'altre costat el duim cap amunt. I sempre feim al mateix costat, alguna cosa així, vale? Exhali, allarg, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i darrere i 10. I ara fem canvi l'altre, cap a l'altra banda, i l'altre braç és el que puja. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i darrere i 10. Vale. Seguirem fent uns exercicis de coordinació. Alçarem, en aquest cas, la cama esquerra, el genoll esquerre, amb el braç dret ben amunt i tornem a baixar. Sempre fem els mateixos costats creuats. Okay? Fem 10 repeticions. Començam. 1, exhali, puig, inspiri baix. 2, 3, 4, ben amunt, cama, ben amunt, braç contrari. 6, 7, 8, 9 i darrere i 10. I quasi sense aturar fent l'altre costat. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i darrere i 10. Molt bé, equipo. Seguim, ara sí que farem un exercici d'abdominals, aquí damunt de la cadira. Com he dit abans, els isquions d'estar bé al canto de la cadira, asseguts, intentant dur l'esquena recta. I aquí farem, inspirant pel nas i quan mullant l'aire per la boca, fem una extensió de braços cap endavant i tot el cos inspirant i tornant a puesto fins que l'esquena toca l'espalda
i tornem a partir, val? I 2, 3, 4 i 5, 6, estirant tota l'esquena, exhalant quan allargam, inspirant quan tornem al puesto, 8, 9 i darrer i 10. Molt bé. En aquest exercici eren el cos que anava cap a les cames i ara farem que les cames, una cama vagi cap al cos. Seguim intentant estar en l'esquena recta, el cap ben tirat amunt, com si ens estiréssim la coroneta amb un fil. Ens podem agafar, tirar una cama i juntem cap al pit. I 2, flexió i extensió, 3, 4, 5, ja ho sabeu, cadascú sempre arriba fins a on pot. Ok? 7, 8, 9 i 10. I quasi sense aturar, o si ho necessitàvem descansar, ho fem a l'altra cama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, equipo, i anem a fer el darrer asseguts en la cadira. Igual que abans, mutxem quasi a l'escanto, isquions ens hem de notar com estan clavats a la cadira. Mans juntes, avantbraç junt, inspirem i obrim, ben oberts, exhalam i tancam. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i darrer i 10. Molt bé, i ara... Molt bé, equipo. Seguim la rutina. El que passa que ara, en vez de seure, a la feina la farem des de drets, val? Farem bessons, o sigui, activarem bessons inspirant pels naus quan mullant l'aire per la boca quan pujant, exhala i puix, inspiri baix, i 2, 3, 4, ben amunt, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Podem descansar i després seguim, però només amb una sola cama. Posem l'altre peu darrere, estem recolzats amb les dues mans a la respaldo de la cadira i un peu que puja i davalla, activant el bessó. 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I fem el canvi de peu i un amunt, exhala i puja, inspira baix, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i darrere. Molt bé, equipo. Anem a activar la part interior de les cames, abductors i adductors. I el que farem serà obrir la cama de
l'exterior, vale? De darrere, perquè se vegi, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Fem un canvi de cama, podem posar la cadira a l'altra banda, ens podem recolzar a ella i obrim lateralment l'altra cama, ben obert, exhal i allarg, lateral, inspiri, passa puesto, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i darrer i 10. Vale. Anem a fer uns fondos de cames, ja ho explic. Fem una passa cap endavant, ens quedem així en aquesta posició i del que se tracta és de davallar el genoll de darrere fins que quasi toqui a terra, no fa falta que toqui. Fem un fondo, una flexió cap arrere i amb la mà ens recolzam a la cadira. I 2, 3, 4, intentant baixar com ja sabeu amb l'esquena recta, 5, 6, 7, 8, 9 i darrer. I ara fem el canvi de cama, també podem posar la cadira a l'altra banda, si ens va millor, i fem el canvi, fem una gambada cap endavant, baixam i el genoll de darrere va en direcció cap a terra, i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i darrer. Molt bé, equipo. Bueno, donarem per acabada la sessió d'avui. Espero que us hagi agradat, espero que la fagueu. I bueno, el que ja sabem, ens hem de moure per estar bé físicament i psíquicament també, vale? Un beso molt gros i avancem ben prest. Adéu, vagi bé, gràcies.